Hola, amics i amigues. Benvinguts una altra vegada. Avui us dono la benvinguda des del Puig de l'Àliga, 462 metres, i un puig dels considerats dels essencials del projecte dels 100 cims, del repte dels 100 cims de la Federació d'Entitats Excursionistes de Catalunya. És un cim que es divideix entre els municipis d'Olèrdola, amb el seu magnífic castell, no el veiem des d'aquí, està a l'altra banda, i de Canyelles, que està al Garraf i que tampoc el veiem perquè ens tapa aquest arbre d'aquí davant. Tota aquesta és la serralada del massís del Garraf, tota la zona costera es veu perfectament des d'aquí, Vilanova i la Geltrú, Sitges, Cubelles, Creixell, tants altres pobles que formen part d'aquesta línia costera, i a l'interior doncs, tota la plana, amb la serra del Montmell a darrere, la serra de Foix, amb Torrelles de Foix, o aquí sota Vilafranca del Penedès i al darrere el massís del Montserrat. El Puig de l'Àliga és realment magnífic.